Benvinguts a aquest nou espai d'Emprèn de la Diputació de Tarragona, a Ràdio Ciutat de Tarragona, on diversos projectes, diversos professionals aniran passant per aquí per explicar-nos aquests premis, aquests projectes que han estat premiats amb els Premis Emprèn, com el que ens ocupa aquesta setmana. El Cretescens Health, per part de l'Adrià Maceira, benvingut. Gràcies. En primer lloc, felicitats per haver sigut guardonats justament en l'edició del 2018 en aquests Premis Emprèn per aquest projecte, que és un dispositiu de control remot de la funció renal. Sí, bueno, nosaltres vam aplicar perquè creiem que teníem un projecte prou interessant, no? Cretescens, el que estem desenvolupant, com bé has dit, és un dispositiu mèdic que a través d'una simple gota de sang podem medir marcadors clau en la funció renal, no? Llavors el que podem arribar a dir a la persona afectada és com li està funcionant el ronyó, quins problemes a futur pot tenir i donar-li una eina perquè tingui un control més precís, no?, de la seva malaltia en el seu dia a dia. Suposo que aquí l'ús de les tecnologies i de les innovacions és un factor clau en aquest sentit. Sí, clar, nosaltres pensa que venim de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, no?, del campus de Salades, aquí, i la tecnologia ve del grup de nanosensors. Llavors nosaltres ja portem bastant de temps optimitzant, no?, tot aquest tipus de sensòrica perquè a través de membranes selectives, un procés químic, nosaltres puguem enganxar justament el marcador que volem, no?, i que sigui tan senzill com utilitzar una gota de sang. Això és una tecnologia que porta molt de temps desenvolupant-se i que ha costat molts esforços arribar a desenvolupar aquesta tecnologia fins aquí, no? O sigui que sí, la tecnologia és molt important al nostre sector, no només la química, sinó també tota la part que hi ha darrere d'informàtica, com aquestes dades s'interaccionen entre elles per donar-li un resultat tant al metge com al pacient. Has portat aquí el dispositiu concretament perquè ens fem una idea com funciona exactament. Sí, doncs mira, ara mateix seria tan senzill com, bueno, en aquest mateix moment és un tema prototip, és un prototip funcional que funciona realment, està validat a Hospital Clínic amb els metges d'allà, i el que fas és simplement li fiques la gota de sang, o sigui, punxes el dit, li fiques la gota de sang aquí al sensor de paper, llavors això connectat ara mateix a una tablet, que això ho traurem, no?, aquesta part serà wireless, ho connectaràs al teu mòbil i tan tranquil·lament. Llavors et fa la mesura, et mira els marcadors i te'ls envia, en aquest cas a la tablet ara, en el seu futur serà a l'aplicació mòbil. Llavors tu treus aquest sensor, el descartes, o sigui, el tires a la brossa, i si n'hi poses un altre, doncs fas un altre cop la mesura, no? Tan senzill com anar posant i traient sensors descartables. I com va sorgir aquesta idea i per cobrir quina necessitat? Doncs aquesta idea va sorgir, bueno, a través del grup de recerca i una mica més del meu tema personal. Jo vaig fer biotecnologia i vaig adonar que no volia fer ciència només per fer papers, no dic que no sigui important, però sí que la recerca científica m'agrada, però no fins al punt d'arribar-me a dedicar, i vaig voler especialitzar-me una mica més en negocis. Per això vaig fer un màster a Barcelona, i del treball de final d'aquest màster jo volia fer alguna cosa que fos realment específic per poder-ho portar a mercat, no? I vaig anar a buscar tecnologies que hi hagués al meu grup de recerca anterior i vaig preguntar què és el que tenien. I em van dir, ostres, tenim un sensor de glucosa, no?, de creatinina, que pot servir molt per un tipus de pacient renal. I vaig dir, ostres, que interessant. Vaig fer un business case, vaig fer un business plan, no?, un pla de negoci sencer, vaig començar a muntar el pla de negoci, vam aplicar diferents convocatòries i vaig veure que la gent els interessava molt i que els va agradar, ens donaven aquestes convocatòries i així vam començar a incubar un projecte des de zero, que va passar de ser un biomarcador, que en aquest cas era creatinina, en orina. En el seu moment volíem fer un smart toilet, no? Allò que anessis al lavabo i poguessis saber els biomarcadors, a el que tenim ara, que és més en sang, perquè els metges ens van dir que en orina no anava de tot bé, dos marcadors en comptes de només un, sinó que també m'ha afegit potasi, no?, perquè es veia que era molt important per la funció renal. I bueno, així va començar una mica tot, tenir una tecnologia i intentar-la portar a quin tipus de mercat, vam mirar el mercat, tema renal, i fins a aquest moment que ja hem fet molts canvis, això que es diu a les startups de pivotar, i hem pivotat molt, i al final hem arribat a on estem ara, no?, que encara ens queda un temps, uns dos anys més o menys fins a arribar al mercat, però ja estem bastant avançats. Tota la seva complicació, però en si la senzillesa del sistema em sona molt als tests d'embaràs, no?, per exemple. Tests d'embaràs i els tests de glucosa, el mateix glucòmetre. Exactament, nosaltres volem simular el que són aquests tipus de tests molt fàcils de fer servir per a casa, perquè el pacient ho pugui fer des de casa, però amb altres biomarcadors. La qüestió és que ara mateix només hi ha glucosa pels diabètics, no?, i el tema de les embarassades. Però sí que és veritat que falten tots els altres. O sigui, quan tu tens una malaltia renal, per exemple, la crònica, no tens cap marcador a casa per poder-t'ho fer. Llavors nosaltres estem anant a aquest tipus de mercat, no?, tot aquest mercat de sensòrica a casa on puguem connectar el metge i el pacient de forma directa, no només amb com et sents avui, sinó en poder-li enviar informació objectiva del teu cos a través d'una eina que puguis treure aquesta informació. Doncs sí, estem simulant aquest tipus de model amb uns tema de sensors de paper
i per malalties diferents amb nous biomarcadors. Suposo que això és per implantar-se, no, als centres d'atenció primària, també? Està pensat així? Exacte, ho estem, a més, implantant en dues fases. La primera fase serà que l'especialista, metge d'atenció primària o el nefròleg, en aquest cas, validi que aquesta eina s'utilitza bé dintre d'un ambient clínic controlat, per després anar al que seria a casa del pacient, no? Que el pacient mateix li donis el dispositiu, li donis les tires de paper i es pugui fer els anàlisis a casa sense haver de molestar-se anar al CAP o clar, sense haver d'anar a l'hospital. Sempre buscant la comoditat, no?, cada cop més del propi ciutadà. Sí, i no només la comoditat, sinó també estem buscant crear formes noves de comunicació entre metge i pacient, no? Al final, nosaltres sempre diem que estem desenvolupant una eina, que és la complicació i la grau d'innovació nostra, però al final el que volem crear és aquest canal, no? Un canal que faciliti la interacció entre metge i pacient, que sigui molt més fàcil diagnosticar i monitoritzar. Que redueixin també el nombre de persones a les consultes, a les llistes d'espera i tot aquest enrere. Exacte, que no hagis d'anar per aquella cosa tan puntual que simplement extreuen sang per mirar-t'ho i que et diguin que estàs bé. Pues per això t'ho fas des de casa, perquè més o menys ja saps cap on vas i així no t'has ni de molestar anar-hi ni has de demanar feina, o sigui, un dia de festa a la feina ni cap altre tipus de problema. Us va costar molt de temps a arribar a culminar el projecte i no sé si hi havia més persones amb tu quan sí, formeu l'equip. Pensa que això, o sigui, el sensor mateix són 4 anys de doctorat de 2 persones, cada un marcador més o menys diferent, no? Però 4 anys, 2 persones. Després van ser uns 2 anys més de projecte, quan encara no érem ni empresa, projecte com a tal, que anàvem buscant a través de la universitat fons, no?, per seguir desenvolupant, i ara ja portem un any i mig d'empresa constituïda, o sigui, 4 més 2 més 1, i estem parlant d'uns quants, tot i que és veritat que el projecte com a tal no comença fins que com era el projecte, no? O sigui, farà uns 3 anys com a projecte, uns 7 anys des de l'inici de la tecnologia. Quina inversió heu tingut i quines ajudes us ha calgut per poder-ho tirar endavant? Sí, doncs mira, fins que vam constituir empresa, que va ser el setembre de 2017, abans havíem rebut uns 300.000 euros d'inversió en públic o privat, però sobretot públic, diferents entitats. Des de que hem creat empresa, hem aplicat algunes convocatòries, algunes sols o algunes en consorci, on més o menys ara mateix acabem d'aixecar al voltant d'1.200.000, sumant-ho tot, els 300 més el que hem aixecat ara. Dos convocatòries bastant importants, que una d'elles encara no la puc dir perquè no està signada, però l'altra sí, és una SME Instrument, fase 1, bastant coneguda, de 50.000 euros. Doncs això més l'altra, més una inversió privada de Banc Sabadell i de Genesis Biomed, que són dos inversors de Barcelona, bueno, Banc Sabadell el coneix tothom, no?, a través del seu vehicle B-Startup, doncs bueno, hem aixecat una ronda de 125.000 euros per acabar de polir aquell part del pressupost que no arribàvem amb les convocatòries públiques, no? I a més ens interessa molt tenir inversors darrere que en el següent step, que serà d'aquí a un any o a finals d'aquest any, necessitarem al voltant una ronda un milió i mig. Llavors necessitem gent forta com és Banc Sabadell o Genesis que ens puguin acompanyar a la següent ronda. I això pues, ho hem aconseguit fa relativament poc, 2-3 mesos. Suposo que això a nivell personal deu ser molt satisfactori haver arribat a la fita proposada, però també hi haurien hagut dificultats pel camí. Sí, home, sí, tant. Sí, és molt satisfactori arribar fins aquí, però ja t'he de dir que quan arribes aquí vols més, no? Perquè estàs aquí i dius, ara vull la certificació, ara vull arribar a mercat, ara vull portar no només un producte, sinó 2 o 3, no? És veritat, però sí, un dels problemes més importants que hem tingut sempre ha sigut trobar el finançament, que vulguis o no és complicat, i després també coordinar-nos bé. Tu pensa que comences un projecte de zero. Ningú et pot dir com anirà les coses. T'has d'organitzar tu, has d'organitzar l'equip tu, o entre tots, no? Llavors, al final, cadascú ha d'agafar responsabilitats, has de delegar bé aquestes responsabilitats en cadascú, que tothom tingui opinió, doncs fer que l'equip estigui unit i que tot funcioni bé, a vegades és complicat, no? I que, a més, una tecnologia tan innovadora en aquest sentit pugui arribar a aquest estadi amb el poc finançament que tenim aquí comparat amb els Estats Units, per exemple, doncs, bueno, és un repte bastant gran, sí. I quins serien aquests altres reptes de futur que ja us plantegeu? Doncs, bueno, de primeres, d'aquest prototip que a mi, bueno, no m'agrada, és funcional, però és simplement un prototip, no? Això, ensenyar, no es pot ensenyar massa, però funciona. Passar un prototip ja més final, un producte, el que jo dic preproducte. Per què preproducte? Perquè abans d'arribar a una certificació per poder vendre, que és la marca CE, si mireu els mòbils, segurament si algun oient ho està veient, si mireu els vostres mòbils veureu la marca CE, que és una certificació europea que et diu que pots vendre el producte a Europa, no? Doncs aquesta regulatòria per al dispositiu mèdic és molt complicada. Un assaig clínic amb molts pacients, molts metges, molts hospitals. Llavors, clar, aquest serà la nostra fita. Però per poder arribar a això necessites primer un preproducte completament validat, marca CE, i llavors començar a vendre.
i a tot això necessitarem una ronda d'inversió de milió i milió i mig, que són els, més o menys els 2-3 reptes que t'estic dient, que són els més importants que ens queden ara cada futur. Molt bé. Doncs abans de continuar, si us sembla, anem amb un consell que ens prepara la Diputació de Tarragona per casos com aquest projecte, que s'ha preparat un bon pitch. És la clau, comenten, per captar l'atenció de la persona, causar una bona impressió i que amb algunes bones paraules desperti l'interès per saber més sobre el vostre projecte. Què comentaries en aquest sentit, tu? Estàs d'acord? Estic completament d'acord. Bueno, estic d'acord i a la vegada no, perquè necessites un bon pitch, però després necessites algú darrere. Llavors, si tu prepares un bon pitch i després no hi ha res, estàs jugant una mica amb la credibilitat teva, no? Però sí que és veritat que expressar el projecte d'una forma senzilla és una cosa que d'un dia per l'altre no saps fer. Jo quan vaig començar vaig fer el meu horrible, o sigui, el meu pitch més horrible de tots va ser davant d'inversors, davant de SDBank a Barcelona, on tenia un minut per explicar el projecte. I m'havia memoritzat tot i en aquell moment se'm va quedar en blanc. En blanc, completament. Vaig començar a suar, clar, no vaig rebre res. Però perquè això, a mesura que vas fent pitch, a mesura que et vas practicant, cada cop et surt millor i és més senzill, no? Però que sí que és veritat que necessites tenir clares les idees per fer el pitch. I necessites tenir un pitch molt clar, no? Tu dius en 2, 3, 4, 5 minuts, específicament, les parts claus del teu projecte i dones una informació perquè la gent s'interessi i digui, a veure, on busco més informació? Doncs envieu-me un mail o mireu la meva pàgina web o tal. Però és la porta d'entrada. Al final, com quan vols vendre un producte, el pitch és aquesta porta d'entrada que fa que la gent s'interessi i vulgui saber més. I com comentàvem, l'any passat en aquests Premis Emprèn 2018 rebeu aquest guardó per aquest projecte, això que ha suposat per vosaltres, que sé que no és l'únic guardó, no? No, i tant. No, també tenim el de Tarragona Impulsa, no? Però, a veure, que et donin reconeixement des d'aquí és una part molt important. O sigui, almenys, més que nosaltres que som d'aquí, i que els teus propis et reconeguin que el que estàs fent i el que estàs desenvolupant té mínim de sentit, pot tirar endavant i va bé, doncs per nosaltres és una fita, no? I ens omple de reconeixement, a més ja no només a mi com a persona, sinó a l'equip, que tots som d'aquí, de poder rebre un guardó de la mateixa Diputació de Tarragona, no? Nosaltres pues, hem conviscut ja de moltes formes diferents. I ara, abans d'acabar, la tècnica d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona, l'Elisabet Jiménez, ens parla d'un dels serveis del Servei d'Unitat d'Emprenedoria. Endavant. Molts d'aquests emprenedors que heu conegut a través dels Premis Emprèn van decidir un dia venir a la Diputació de Tarragona considerant que tenien alguna mena de necessitat en l'elaboració del seu pla d'empresa a presentar els Premis Emprèn. Aquesta és una de les tasques que realitzem des de la Unitat d'Emprenedoria. Els tècnics i tècniques estem al vostre servei per tal de treballar un itinerari totalment personalitzat i adaptat a la vostra mida per elaborar el vostre pla d'empresa, per qualsevol necessitat de finançament que tingueu, us podem ajudar en tot allò que cregueu necessari, doncs estarem a la vostra disponibilitat per crear un itinerari totalment personalitzat per tot allò que pugueu necessitar. Doncs fins aquí aquesta primera entrevista d'Emprèn amb la Diputació de Tarragona, Adrià Maceira, amb aquest projecte premiat al Cretescens Health. Felicitats novament per aquest guardó, per aquest projecte innovador que ens has avui ensenyat i donat més detalls i que tingui molt bon recorregut i sobretot molt bon servei i molt bona utilitat. Moltes gràcies per l'entrevista i un plaer sempre estar aquí. I fins aquí aquesta primera entrevista de l'Espai Emprèn de la Diputació de Tarragona a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ens acomiadem fins d'aquí 15 dies per conèixer més projectes amb més emprenedors.